Si voleu, ara hi haurà una miqueta... Bueno, com que hi ha molts músics per aquí i algú vol afegir-se o un tant, doncs, bueno, ho dieu, sortiu i tocaran tots junts, vale? I d'aquí una estoneta comença la jam session a l'Utopia Beach House, que bueno, és un passeig caminant cap allà i allà hi haurà una pila de músics també tocant. O sigui que si algú vol tocar una miqueta, fem una mica de jam i si no... I si no, no. I si no, no. Aquí, dame una...